Bé, anem a crear un tipus de pregunta, un primer tipus de pregunta anomenat d'emparellament. Per fer-ho, anem a les opcions d'aquí d'administració, on fica banc de preguntes i cliquem preguntes. Acte seguit, el que hem de fer és triar la categoria on volem que estigui la pregunta. Si recordem, teníem aquestes tres categories creades, doncs la ficarem dintre del tema 1, per exemple, i creem una pregunta. Aquí tenim diferents tipus de preguntes i anem a provar una senzilla i molt típica, molt clàssica, que és aquesta d'emparellament. Cliquem i agreguem, fiquem la pregunta. Aquí podem ficar un títol orientatiu, per exemple, perquè ens doni pistes de quin tipus de pregunta és, però no és l'enunciat. L'enunciat el ficaríem aquí, no? Podríem ficar indica la capital de cada país. Molt bé. La puntuació per defecte de la pregunta serà d'un punt. La retroalimentació general vol dir que quan acabi la pregunta aquí sortiria sempre el mateix text, un missatge del professor. Aquí aniria ja al primer país, no? Per exemple, Alemanya. Resposta correcta per Alemanya seria Berlín. Fiquem un segon país, per exemple, França. La resposta correcta seria París i l'ideal fora que sobrés una resposta, per exemple, aquí podríem ficar Roma. D'acord? Podem crear més preguntes si volem i si no, doncs mirem altres opcions o ho deixem aquí. La retroalimentació combinada foren missatges que nosaltres volem fer arribar als alumnes en cas de que falli la pregunta o estigui parcialment correcta o incorrecta, etc. Ho podem deixar en blanc i si triem més endavant, quan dissenyem l'examen, veurem que podem triar diferents intents. Llavors això seria la penalització que rep l'alumne en cas de que pugui repetir la pregunta diferents cops. En principi ho podrem triar més endavant. D'acord? Aquí deixaríem els canvis i aquí ens apareixeria ja la primera pregunta dins del tema 1. Podem veure una visió parcial, preliminar. Veiem França, anem a fer un simulacre. Si triem malament França i Alemanya fiquem París, quan l'alumne envia i finalitza l'examen, al final de tot, en aquest cas li apareixeria la correcció i se li indicaria quines són les respostes correctes. D'aquesta forma l'alumne, l'examen es converteix en una eina didàctica, d'acord? Comencem de nou, tanquem la vista prèvia i bé, ja tenim una pregunta. Anem a fer una segona pregunta. Bé, crearem ara un tipus de pregunta que s'anomena numèrica, que és perfecta per preguntar sobre quantitats, dates, etc. D'acord? Nom de la pregunta, per exemple, aquesta no és l'enunciat, només és una pista pel professor. Anem a preguntar sobre la data de descobriment d'Amèrica, no? Any de descobriment. Molt bé. La puntuació per defecte seria 1. La resposta correcta, per exemple, aquí si fiquem 1492, com que és la correcta, ficaríem aquí un valor del 100%. Què vol dir error? Vol dir que li podem permetre, per exemple, 2 anys, 2 unitats, perdó.
Això vol dir que si l'alumne fica 1490 serà correcte, si fica 91 serà correcte, si fica 93 o 94 serà correcte. D'acord? Després farem la prova. Resposta segona, 1300, no li donem cap puntuació, per tant seria incorrecta, i 1850. Tampoc li donem nota. D'acord? Tractament de les unitats seria si aquí podem tractar que s'accepti ficar quilos, metros, centímetres, vale? El tipus d'unitats, la qualificació, la penalització si permetem més endavant que facin diferents intents o només es fa l'examen en un intent, etc. Bé, ara guardaríem els canvis i tindríem ja una segona pregunta. Anem a veure com ha quedat. El descobriment d'Amèrica per Cristóbal Colón, lògicament és 1492, però si fiquem 1491, com que hem ficat un marge d'error, l'alumne la tindria correcta també. D'acord? Malgrat tot, aquí ve la resposta, la indicació de quina és la resposta correcta. Tanquem i ja tenim dues preguntes. Anem a ficar una tercera pregunta. Bé, en aquest cas anem a mirar de dissenyar una pregunta de resposta curta. Seria aquest model d'aquí. Afegim el nom de la pregunta, per exemple, repte, podria ser l'enunciat, podria ser una traducció, perquè ens doni l'alumne una paraula concreta, no? Per exemple, com es tradueix la paraula repte, la resposta correcta. Aquí podríem triar si acceptem que siguin majúscules i minúscules igualment o que siguin majúscules, és una opció. Resposta correcta. Challenge. Com que és correcta podem donar 100 punts, però què passa si volem acceptar una segona paraula, per exemple, dega. En aquest cas, si l'alumne dona aquesta segona opció, també seria correcta i li donaríem també un 100% de nota. Múltiples intents i marques, tot això funciona igual que la resta de preguntes. Guardem canvis i anem a chequejar a veure si funciona correctament la pregunta. Tindríem l'enunciat, ens apareix aquí. En aquest cas l'he escrit malament, per tant l'alumne quan escriu malament la resposta correcta li surt està malament i aquí li corregeix, d'acord? Tanquem i ja tenim 3 preguntes.